I canviem completament de tema i parlem ara de la selectivitat. Avui era el gran dia. Els alumnes de segon de batxillerat, que fa unes setmanes es van enfrontar a l'examen de selectivitat, han pogut conèixer avui la seva nota i, de retruc, perfilar una mica més què podran estudiar el curs següent. Avui, dia 25 de juny, les notes de selectivitat les han penjat a internet i pues, procedirem a mirar-les. Va, jo les miro primer. Entrem a la pàgina accessnet.gencat, que és on es miren les notes i on hem fet la matrícula. Anem a consultar els resultats de les PAU. Ens demanen el DNI i el codi d'accés. Vinga! La nota és un 6,67 i la nota del batxillerat i la selectivitat que m'ha quedat és un 7,65. Bueno, va, ara ho miro jo. I fico el DNI, també com ha fet l'Anna abans. I el codi d'accés. I txan, txan. La nota de les PAUs és un 6,7 i juntament amb l'expedient m'ha quedat un 6,46, que puc entrar a la carrera que jo volia fer.